vull parlar un moment d'això. Vale. Perquè, o sigui, he flipat de dir als adolescents que tots tinguin connotacions negatives i hi ha un moment que ens hem mirat perquè ha sigut com... Què? Perquè m'aporto i perquè crec que puc aportar i tinc ganes d'aportar. Doncs el voluntariat per mi doncs, és un espai doncs, que pugui implicar doncs, un canvi social, educatiu, de l'àmbit que sigui, en el qual jo pugui aportar doncs, el meu granet de sorra. Per mi el voluntariat és sentiment i faig voluntariat per reeducar-me constantment i estar sempre en moviment.